El Xavi i l'Aurelio són dos germans que van entrar al TEP fa molts anys, potser 40. Han viscut sempre junts. L'Aurelio li feia quasi de pare, Sempre estava pendent del Xavi. Com et dius? Xavi. Xavi? Manya del Barça. Xavi Mañas del Barça. Yo, Bulé. ¿Quién es este? El Aurelio, hermano. Senyora. Al portar-se 20 anys, l'Aurelio es va fer gran i es va tenir que fer un canvi residencial. L'Aurelio està vivint en una residència de gent gran des del 2015 i el Xavi continua vivint a les llars residències de Barceloneta. I això representa la primera separació de tots els dos germans. Des de Fundació es va buscar la manera de que es continuessin veient una vegada a la setmana. ¿Eso es yo que sé? ¿Mónica, ayudas ahí? És tu cumpleaños. ¿Mónica, es nata? Nata? Nata. Me gusta. Veure'ls junts, un no sent gaire i l'altre no parla gaire, però només amb les mirades és... Amb tu és molt important perquè les persones amb discapacitat intel·lectual, per tenir una vida amb igualtat de condicions a la resta, necessiten l'assistència personal. I amb tu és aquest suport, és aquesta eina per adquirir aquesta equitat. ¿Lo vas a ver? Sí, yo solo yo. Yo y el Aurelio, juntos. ¿Y se pone contento Aurelio? Sí, señora. Sí, Sí, mucho. Señora.